Presidenta, conseller, diputats, en la llei que avui comencem a debatre en aquest Parlament fem un pas endavant important en el desplegament de l'Agència Tributària de Catalunya, un nou pas que per Esquerra Republicana, ho reconeixem obertament, només té un objectiu darrer, que és el de convertir la nostra agència en l'autoritat fiscal del sistema tributari català, convertir-la en l'agència tributària única del nostre país i evitar així les duplicitats, que en això sí que coincidim en algunes de les intervencions anteriors. Una agència que té els seus orígens en el govern Maragall, quan se va crear el febrer del 2005, un programa per a la reforma de l'administració tributària de Catalunya i que posteriorment el propi Estatut d'Autonomia va consolidar aquella voluntat de donar un salt estructural en la recaptació dels tributs i va recollir la creació d'una agència que havia de gestionar, recaptar, liquidar i inspeccionar tots els impostos recaptats a Catalunya. Això sí, ho havia de fer per mitjà d'un consorci de participació paritària de l'Agència Tributària Estatal i també de l'Agència Tributària Catalana, que havia de ser creat en el termini de 2 anys. L'Agència Catalana es va crear, com bé saben, l'1 de gener del 2008, però aquell consorci en l'Estat, que com bé saben mai ha acabat constituint-se, com sol passar en la nostra història, els compromisos que l'Estat espanyol assumís en Catalunya i especialment aquells que assumís en el marc econòmic, al final acabaven sovint no complint-se mai. La creació d'una agència tributària no va ser un fet específic de Catalunya. Van ser moltes les comunitats autònomes que conjuntament en Catalunya van anar creant les seues agències. De fet, poques setmanes abans que es constituís l'Agència Tributària Catalana es va constituir l'Andalusa i posteriorment Galícia, Múrcia o Canàries, ara fa ben just un mes, han constituït també les seues agències tributàries. Va ser, en el seu moment, un procés de reflexió que pretenia aprofundir la voluntat de descentralització de l'administració tributària, encaminant a incrementar la corresponsabilitat fiscal de les comunitats autònomes, seguint altres models fiscals europeus de major èxit, com l'alemany, però com a la pràctica sol acabar passant en aquest estat, només té de federal la façana, i al final la creació d'aquestes agències simplement ha acabat comportant un canvi en la forma d'organització d'un servei que ja es venia donant sense que s'acabés generant una ampliació ni de les funcions ni de les competències que es venien desenvolupant fins en aquella data. L'experiència en la gestió tributària, de fet, no acaba diferint gaire de la que ja tenim en general, en termes generals, en l'Estat espanyol, un estat que ha estat incapaç d'afrontar les reformes en profunditat que se li han plantejat des de Catalunya i que al final han acabat diluint-se en aquell cafè per a tothom, que no ha acabat responent a les necessitats de ningú. I avui, com comentava abans el conseller Mascolell, després de 7 anys de la creació d'aquesta o d'aquella Agència Tributària de Catalunya, encara no hem esgotat ni de lluny el marge que ens donen les competències que actualment ens són pròpies i que ens reconeix l'Estatut d'Autonomia. I de fet, ja va ser en el debat de política general del 2013, que a proposta dels grups parlamentaris de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana, que vam aprovar una proposta de resolució instant al govern català que durant el primer semestre del 2014 estiguéssim ja, el govern de Catalunya, exercint plenament les competències que tenim delegades a altres administracions. Tot i això, avui el govern encara està molt lluny de complir aquell mandat parlamentari i, de fet, cap de les competències que estaven delegades han sigut assumides, ni la recaptació executiva, que després m'hi referiré més àmpliament per matisar-ho, ni la gestió de l'impost sobre patrimoni, ni la revisió per via administrativa de les reclamacions interposades pels contribuents, que ho reconeix l'article 205 de l'Estatut, ni les competències de gestió tributària que actualment tenen cedides els registradors de la propietat. I ens sembla especialment greu que el govern no complís que aquests mandats que ens sembla que són molt importants en el mig del procés nacional que està vivint el nostre país. Tot i això, és de reconèixer, i ens sembla de justícia, reconèixer que la Secretaria d'Hisenda va començar l'any passat a articular les mesures necessàries per a poder assumir directament la recaptació per via executiva dels impagaments dels tributs propis o cedits, una funció que avui està encarregada mitjançant conveni a l'Agència Tributària Espanyola, servei pel qual el govern de l'Estat ens cobra religiosament aproximadament uns 10 milions anuals. El propi conseller Mascolell ens explicava fa unes setmanes la previsió d'incorporar 80 persones per poder assumir
l'exercici de la recaptació de l'executiva. I per a poder fer ara aquest pas i en la perspectiva dels nous passos que necessitarem fer en el marc del procés de transició nacional, a la llei de mesures de l'any passat se va procedir a la creació del cos tècnic de gestors tributaris. Fins aquí, cap problema. Els problemes han començat a manifestar-se a l'hora de procedir a incorporar el personal necessari per desenvolupar aquestes noves funcions, els 24 llocs de treball que van sortir, es van convocar per al cos tècnic de gestors tributaris, i les funcions que en aquests moments està desenvolupant l'Estat de recaptació d'executiva i que hi ha el plantejament de que siguin assumides pel govern de Catalunya, el lògic seria que una part de les 3.400 persones que l'administració tributària de l'Estat té avui a Catalunya passessin a l'administració catalana, més tenint en compte que l'Estat deixarà de desenvolupar aquestes funcions en breu aquí a Catalunya. Però com sol passar, la lògica del sentit comú, la lògica de l'Estat, acaba sent superada per la voluntat centralista de l'Estat, i és en